L'historiador presentava el seu darrer llibre editat per Eumo Editorial el dissabte de la Fira del Gall al Saló Social del Casino Unió Comercial de Vilafranca. L'acte, organitzat per l'Institut d'Estudis Penedesencs i la Cultural Llibreria, en col·laboració amb el casino, consistia en una conversa que el professor Josep Fontana, catedràtic emèrit de la Universitat Pompeu Fabra, mantenia amb l'historiador penedesenc i president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Ramon Arnabat. A través de la conversa, doncs, Fontana anava desgranant les claus del seu llibre, que abasta un llarg període de la història del nostre país, des del segle VIII fins als nostres dies, i que té com a fil conductor la formació i la pervivència a Catalunya d'una identitat col·lectiva que s'ha anat mantenint malgrat els intents d'absorció soferts, especialment en els darrers 300 anys. Explicant que això no és fruit ni de la terra, ni de la sang, ni de cap altre element que no sigui justament el desenvolupament d'una societat que ha anat lluitant per aconseguir cotes de llibertat i de dignitat social. Aleshores, jo he volgut explicar això en part com un element per arribar a entendre on som avui i què és el que avui està en joc. La formació d'una identitat, una història de Catalunya, és un treball de síntesi amb un plantejament bàsic divulgatiu que es nodreix de les investigacions i aportacions més recents efectuades en l'àmbit de la història de Catalunya. Prova d'això són les 50 pàgines de bibliografia que acompanyen un text adreçat a un públic ampli interessat per la història del país. A l'acte del Casino a Vilafranca, Fontana va respondre a qüestions relacionades amb la seva interpretació de la història de Catalunya. Jo vull venir aquí senzillament a que a mi em feien preguntes. Les preguntes que m'han fet eren preguntes per explicar què és el que deia en aquell llibre d'història. Per tant, em preguntaven sobre la meva interpretació de la història de Catalunya. I el que he explicat és senzillament això. I per contra, pràcticament no he parlat del present. Aquesta és una cosa que en tot cas s'ha de fer en un altre context, en un altre moment, i en tot cas no eren les preguntes que se'n feien avui. Deixeble de Ferran Soldevila i Jaume Vicenç Vives, la gran obra desenvolupada per Josep Fontana al llarg de 60 anys l'ha convertit en el més qualificat successor de la historiografia catalana del segle XX. Especialitzat inicialment en la crisi de l'antic règim i la transició de l'absolutisme al liberalisme, Fontana ha anat ampliant el seu camp d'estudi fins a convertir-se en el més qualificat especialista en l'àmbit de la història moderna i contemporània de Catalunya i Espanya.